l'exercici de sena número 6, o Pato Engine número 6, m'agafo els dits dels peus amb les dues mans per enfortir els ronyons i la cintura. És un exercici, evidentment, molt útil per quan hi ha problemes de lumbago, quan hi ha problemes de ciàtica, quan hi ha debilitat muscular, tota la zona lumbar o de les natges. Per tant, ens serà molt útil per evitar aquest tipus de problemes i sobretot també per solucionar-los. Estirar enrere una mica la columna, fixa't les mans a les lumbars i miro cap al cel. No forcis les lumbars. Fas un massatge per les natges, la part de darrere de les cames i t'agafes als peus. Si no arribes, agafa't només els turmells. Mans a les lumbars, obrir inspirant cap al cel i fer un massatge per darrere traient aire. Sense respirar, t'agafes els peus o els turmells. Inspirar, puges per la part interna de les cames i expirar, mans a les lumbars. Inspirar, expirar, baixem. Aguantem un moment l'aire, relax les cervicals, inspirem, expirem, inspirem i expirem. Aquest exercici es diu agafar-se els peus per enfortir la cintura i l'esquena. I final.